Hola a tots, el Barça és campió de Lliga després de guanyar 2-0 al Real Madrid al Camp Nou i estem davant d'una Lliga absolutament històrica perquè mai, a la història de la Lliga, mai cap de les 29 lligues que té el Barça l'havia aconseguit guanyar en un partit contra el Madrid. Sí que havien hagut episodis on el Barça havia guanyat un partit contra el Madrid i pràcticament havia donat per tancada la Lliga, però no matemàticament, no l'havia pogut aixecar. De fet, és una cosa que no es feia fins a aquesta temporada. El títol davant del Real Madrid en un partit on el Barça l'ha controlat, en un partit on el Barça crec que en un moment amb el 2-0 ha pogut fer sang i ha triat no fer-ne. Crec que, bueno, perquè entenia que el partit ja li convenia baixar revolucions, tenir un control de partit, que no passessin masses coses. Podem entendre la situació i entendre que els jugadors optessin per baixar el ritme, control de pilota, a dormir el partit i que no passessin coses. El que passa que quan jugues contra un equip contra el Madrid, que encara que estigui jugant horriblement a futbol, després d'una altra inversió milionària cada temporada i estigui fent el ridícul temporada rere temporada amb un futbol que és absolutament absurd, que no té cap solidesa tàctica, ni que té cap rumb, ni sap cap on va. Tot i així, el Madrid té futbolistes que amb qualsevol pilota de l'àrea podien generar perill. Tot i així, el Barça ha gestionat perfectament bé la situació. 2-0, jo no penso cabrejar-me ni exigir de dir, joder, és que he llegit algun tuit de dir, joder, avui era un dia per fotre els 18, no penso posar-li aigua al vi. Crec que és un moment per estar feliços, per estar contents, perquè hem guanyat una lliga amb nanos d'aquí, amb nanos de la casa, amb nanos del planter, que saben de què va això, que saben de què va el Barça, que saben com s'han de guanyar aquests títols i sobretot com s'han de celebrar a la cara del Real Madrid. Aquesta és la veritat. No penso posar-li ni un paró a aquesta lliga. Una lliga que l'acabes de guanyant de 14 punts a un Madrid que va fitxar Mbappé, Bellingham, Vinícius. Bueno, va fitxar Mbappé i va tancar el seu trident amb Bellingham, Vinícius, amb l'arribada de Xavi Alonso i a la temporada anterior Ancelotti, que semblaven que havien de crear una hegemonia, governar el futbol a Espanya i a Europa, i resulta que el Barça ha guanyat 3 lligues de les últimes 4. Això és el que ha passat aquí a Espanya. Que els últims 6 títols espanyols, comptant Supercopes, Copes i Lliga, el Barça n'ha guanyat 5. 5. Només un no l'ha guanyat. Només la Copa del Rei d'aquesta temporada no l'ha guanyada. La resta, aquí a Espanya, els ha guanyat tots. 5 de 6 que ha disputat. Això és hegemonia. L'hegemonia que venia al Madrid, l'hegemonia que semblava que estàvem tots immersos després de l'última Champions que va guanyar el Madrid i al trident Vinícius Bellingham, a l'equip on hi havia Vinícius Bellingham s'hi sumava el millor jugador del món, Kylian Mbappé, doncs el Barça guanya 3 lligues de 4 en aquest tram i marca una hegemonia al país. Una hegemonia que ja veurem si acaba traduint-se a Europa o no. Ja no ho sé. Però en el dia a dia, en la lluita del dia a dia, aquests nanos demostren que són el millor equip del país. Que ja m'agradaria que fos un altre el país, ja posats, no? Ja m'agradaria que fos un altre, però és puta Espanya, em sap greu. Ja m'agradaria, que quedi clar, perquè estic parlant com molt de país i d'Espanya i no vull que es malinterpreti, joder. Vale, perfecte, dit això. No sé si... És que avui és un vídeo una miqueta estrany, perquè estic molt content, estic molt feliç, m'encantaria estar veient vídeos i entrevistes als futbolistes, però haig de fer el vídeo. I no sé tampoc si haig de parlar del partit concretament o haig de fer un resum, valoració de la temporada. Intentarem fer una miqueta un híbrid, no parlar en excés del partit, perquè el partit ha estat el que ha estat el que ha volgut el Barça que fos. Si el Barça hagués volgut apretar, marcar més gols, segurament els hagués fet. Si el Barça hagués contemporitzat millor però hagués intentat buscar el gol als últims 20 minuts, també l'hagués fet. Tinc aquesta sensació que el partit s'ha jugat el que ha volgut el Barça en tot moment i si el Barça hagués volgut accelerar, hagués accelerat, si no, no. I a partir d'aquí podem analitzar tàcticament, que Flick ha seguit insistent en 4 migcampis i tal, però què hem de fer? Jo crec que toca fer anàlisi de la temporada. Primer de tot toca parlar d'aquesta samarreta, vale? Toca parlar d'aquesta puta samarreta, aquesta puta obra d'art. Aquesta puta samarreta que és una puta obra d'art que no sé si us recordeu, la gent que no m'esteu veient, que m'esteu escoltant per Spotify, feu el favor de posar el vídeo, feu el favor, sisplau. Aquesta samarreta me l'han regalada pel meu aniversari, que va ser fa unes setmanes, i aquesta samarreta és una edició que va sortir al Gamper de la temporada 2009-2010, és la temporada d'Ibrahimovic, un Barça-Manchester City, guanya Manchester City, 0-1, perd el Gamper al Barça, i és el Ibra, el Gamper d'Ibra, la temporada on havia arribat Ibrahimovic al Barça, és la temporada immediata després del Barça a 6 copes, del primer triplet
de l'època Guardiola, és una samarreta que sempre m'havia fet molta il·lusió tenir i ara la tinc i estic molt feliç i molt content. Val? Temporada. Crec que és que ja no és tant el que ha guanyat aquest equip i el que seguirà guanyant. Ja no estan aquests 5 títols de 6 en les competicions domèstiques, aquesta hegemonia domèstica del Barça, ja no estan això. Perquè torno a insistir, són 5 títols de 6 domèstics. Només ha perdut la Copa del Rei, ha guanyat les 2 Supercopes, ha guanyat les 2 Lligues, ha guanyat una Copa del Rei. 5 títols de 6 domèstics que ha disputat el Barça Hansi Flick. Val? O sigui, en el dia a dia, en el treball del dia a dia, no hi ha millor equip que el Barça ara mateix. No existeix. Val? A part d'això, que ja ho hem dit, és el com. És el com, amb una idea atrevida, amb una idea valenta, agosarada, d'anar cap endavant, de buscar el rival, de ser atrevit, de ser valent, i a sobre, amb nanos de casa. Què més pots demanar? O sigui, què més se li pot demanar al Barça a Hansi Flick? I ha ajustat coses, i segurament no ha estat tan brillant ni tan... ni amb tanta brillantor com la de la temporada passada, no? I tan estel·lar, segurament, ni ha tingut tants moments de joia com la de la temporada passada, no? Però sí que ha estat un equip que ha pres molt a comptaporitar els partits, a baixar el ritme, a dominar, i des d'aquest domini governar també les àrees. Ha estat un equip que ha après millor, a defensar millor, que ha encaixat menys gols que la temporada passada, que tindrà el seu porter, que serà el Zamora d'aquesta temporada. Per tant, és un Barça que per mi ha evolucionat. Potser no ha estat tan enlluernador com el de la temporada passada, això també té a veure amb el tram de lesions, però per mi és un Barça molt fiable, és un Barça que ha entès que en els moments de dificultat i en els moments de debilitat havia d'ajuntar-se, havia de treballar, havia de creure's, i després de la derrota al Bernabéu, on perd 2-1, on poden saltar les alarmes, on hi ha moltes baixes, on l'equip té futbolistes que no estan al seu millor nivell i els que estan al seu millor nivell estan lesionats, en aquell moment el Barça encadena 5 victòries seguides. En el moment de més dubte d'aquest projecte, segurament 5 victòries consecutives, que servien per agafar aire. I passa de sortir del Bernabéu a -4, em sembla una cosa així, a col·locar-se líder després d'aquells 5 partits un altre cop, tot i haver perdut el Bernabéu. Això és una resposta d'equip madur. Això és una resposta d'equip que té les bases, que senta les bases i que sap el que ha de fer. I que sap el que ha de fer i que té una recepta molt concreta. I després entrem als matisos i segurament trobarem distància i trobarem diferències i trobarem falta de qualitat genial i segurament arribarem tots a la conclusió que a aquest equip encara li falta un saltet més, encara li falten jugadors més, però és un equip corifista. És un equip plenament corifista, és un equip valent, agosarat, que situa el partit a camp contrari, que quan perd la pilota la vol recuperar immediatament, que quan la té la tracta bé, que si pot jugar a 1-2 tocs, juga a 1-2 tocs millor que jugar amb 4 o 5. Tot això són coses corifistes, són trets corifistes d'un equip que ho és, I després potser haurem de veure que hi ha coses, hi ha matisos, en els matisos sí que ens podem esbarallar, en els matisos sí que podem creure que aquest Barça pot fer un saltet més i fa coses diferents. Jo sóc el primer que les crec, però també crec que avui és un dia per treure pit, per defensar aquests nanos i per sortir fins la mort amb un entrenador valent, agosarat, que ens ha tornat a col·locar en un podi d'un equip d'equips hegemònics europeus, que feia molt temps, que feia anys que no ho érem, i que fins i tot la lliga que vam guanyar amb Xavi, que és aquestes 3-4, les últimes 3-4, unes de Xavi, que se li ha donat el valor, però no va ser la brillantor d'aquest Barça. No ho va ser. I no era tan reconeixible com sí que ho és aquest Barça, o almenys no era tan fàcil d'identificar-te amb aquell equip com sí que ho és aquest. Val? Per tant, a trets generals, és això. La temporada vinent en parlarem de què li falta, parlarem de com podem millorar-ne. A partir d'ara, els vídeos segurament seran per millorar i podem analitzar individualment els futbolistes, però avui deixeu-me que elevi el col·lectiu, que elevi, perquè avui no és un dia de crítiques i avui no és un dia de rajar, de si m'agrada més aquest, de si m'agrada més l'altre. Ja us avanço, no m'agrada Rashford. Però tret d'això, no és el dia avui, m'estan sortint com roig, soc com el Guardiola. Abans de continuar, sí que podem repassar una miqueta els 11 del que ha fet el Barça avui, no? Del que ha fet Hansi Flick, que ha sortit amb Joan Garcia, Amèric Garcia, Covarsí, Gerard Martín, Cancelo, línia defensiva, Pedri, Gavi, dèiem si jugava Eric Garcia i queia Gavi finalment de l'11 i Koundé entrava com a lateral dret, al final s'ha fumat a Koundé. Compte amb la sortida de Koundé. Val? És igual, no és el dia. Gavi i Pedri al mig del camp, Fermín a l'esquerra, Olmo mitja punta, per la dreta Rashford i davant Ferran Torres. I el partit que es desencadenava molt ràpid amb el gol de Marcus Rashford. Mireu el gol de Rashford, que és una puta obra d'art. O sigui, Rashford tots sabem el que és, tots sabem que és imprevisible
en el joc estàtic, és imprevisible en qualsevol acció del partit, però també és imprevisible per les coses positives, i per les coses positives que és falta a la frontal de l'àrea, s'inventa aquest autèntic golaç, és que és un golaç, perquè jo l'esperava que la tirés al pal més allunyat de Courtois, que intentés buscar aquesta rosca per fora de la barrera, per la dreta, i de cop la clavada l'escaire amunt, amb un xut meravellós, minut 8 de partit, i aquella sensació de que el Barça, si volia, cada atac, cada transició, cada vegada que aconseguia aglutinar 2 o 3 passades i Fermín o Rashford trencaven a l'esquena o Ferran trencava l'esquena a la defensa del Madrid, el Barça trobava fàcilment la profunditat i trobava fàcilment les esquenes. Aquella sensació de que si el Barça madurava una miqueta el partit i madurava l'acció, pràcticament es plantava sol davant de Courtois. I ha tingut accions on ha perdonat, on li ha faltat una última passada, on li ha faltat un mal control, una precipitació, però al minut 17 ha arribat la genialitat de Ferran, que és... Genialitat de Ferran no és només de Ferran, és genialitat de tot l'equip. És una pilota que obre al costat a Fermín que aixeca el cap i veurà la desmarcar a Dani Olmo. Mireu Dani Olmo, que està amb Rüdiger en aquesta acció pràcticament a la frontal de l'àrea. Comença una desmarcada i vull que mireu el moviment que farà Ferran, que Ferran atrau Asensio amb ell. Olmo ataca aquesta esquena. Ferran aquí ja detecta que Olmo va a aquest espai que té Rüdiger molt enganxat i pot aprofitar l'espai que li està deixant aquesta desmarcada d'Olmo a l'esquena, on Rüdiger està anant amb ell, perquè si no Olmo controla dintre l'àrea, i aquest espai que es genera per aquest moviment de Dani Olmo l'aprofitarà Ferran per atacar-lo, guanyar la posició a Asensio, que Asensio es desentén de la jugada, ara ho veureu, quan apreti play veureu, podeu veure ara, mireu Asensio, aquí ja ha perdut la posició, Olmo fa una deixada fantàstica, però és que Asensio es desentén de la jugada, frena quan Ferran controla i no li incomoda el xut, que és, o sigui, Ferran ho fa perfecte, controla, remata amunt, però és que Asensio es desentén de la jugada, és que no entenc com collons fa això, un futbolista de primer nivell, com pot ser? Tornem a veure un altre cop, com Fermín busca Olmo, mireu Asensio, que ara arrenca amb Ferran, aquí se n'adona que Ferran li està guanyant la posició i quan veu que la pilota ja no hi arribarà, es desentén, frena absolutament i no intenta ni molestar Ferran. Ferran controla, se la posa bé, remata amunt, 2-0. I aquí sí que hi havia la sensació de ai, que els hi fotem un carro, Aquí sí que hi havia la sensació de ai, això pot ser històric i podem marxar amb un 4-0, 5-0 a la mitja part. Donava aquesta sensació. Després el Barça ha baixat les pulsacions, ha baixat el ritme i el Madrid tampoc ha volgut apretar. A tothom li ha estat bé, crec. Tothom ha entès que el partit s'havia d'acabar així i ja està, ha tingut alguna acció al Madrid, el gol anul·lat a Bellingham, alguna acció amb Gonzalo a la contra, una passada llarga de tren, el Barça també ha tingut moltes opcions per marcar el tercer, no ho ha fet, sobretot amb una de Ferran que l'ha tirat creuada i amb una de Rashford que no li ha volgut donar a Fermín, que l'ha volgut acabar ell i ha llançat fora, i alguna transició més on al final ha faltat una última bona passada per acabar de matar el tercer, però el partit crec que els dos equips han signat acabar-lo així. Després hi ha hagut minuts per Rafinha, hi ha hagut minuts per Frenkie de Jong, hi ha hagut minuts per Bernal i per Valde, i el partit que acabava d'aquesta manera amb el Barça campió de Lliga. És un mercat important pel Barça, És un mercat important pel Barça. Abans de que se m'oblidi tot el... O sigui, estic parlant estrictament del Barça, etc. Jo ja sé que m'estic saltant parlar del Madrid, parlar del projecte fallit, parlar de... Però hi ha una cosa del Madrid que a mi em té més que ficat aquí. O sigui, tu ets el Real Madrid i acaba de passar el que ha passat amb Tchouaméni i Valverde, etc. Tothom sap què ha passat, se n'ha parlat, no he volgut fer vídeo perquè m'ha donat la sensació de que no era un moment perquè la gent del Barça parlés, sinó que era un moment per deixar que parlessin la gent del Madrid i gaudir-ne des del sofà, i així ho he fet i m'ho he passat molt bé. Recomano tant, quan passen aquestes coses, vídeos d'Iñaki Angulo, és una cosa. Si és un feixista, ens exterminaria a tots els catalans, però llavors quan té un moment d'aquests on el tio embogeix i comença a insultar tot el que es mou i tal, és tan satisfactori per un culer que s'ho està mirant des de casa. De veritat, ho recomano molt perquè és terapèutic fins i tot. Com pot ser que tu posis a Tchouaméni a jugar avui al Camp Nou? Com pot ser? Quin exemple dones al món? Quin exemple estàs donant al món de com un futbolista es tova a un altre de la plantilla i el premi és que jugui el diumenge de titular? Quina merda és aquesta? Com es pot consentir el món? Com després pots anar parlant de la teva imatge com a club pel món mundial? Com pots justificar davant dels nens del món això que acabes de fer? Dintre un vestidor, vosaltres sabeu quants nens juguen a futbol i comparteixen equip amb altres nens dintre del vestidor?
I el que justifica el que va fer Tchouaméni, per molt que tingués raó, no, per molt que Valverde fos el que vulgueu, perfecte, però Tchouaméni va agredir a Valverde i avui estava al camp jugant com a titular. I és una vergonya. És una vergonya. Se li hauria de caure la cara de vergonya a tothom. El que no se li caurà és a Florentino Pérez, que tampoc hi era. Déu-n'hi-do, si jo fos avui soci del Real Madrid, jo no sé amb qui estaria més cabrejat de tothom. Perquè després, a part, surt Mbappé penjant una foto a casa seva amb el marcador i amb el 2-0 ficant a la Madrid. Vull dir, una cosa. O fiques la imatge. És a dir, primer de tot, que hauries d'estar a la banqueta perquè et vas borrar ahir per unes suposades molèsties a 3 setmanes del Mundial. Va, no s'ho creu ningú. Però a part d'això, tio, és molt fàcil. No facis res. Calla la boca. No, ningú espera que pengi res. Per què et fas això? O sigui, o t'estan enfotent de la penya, que trobo que té bastant risc, perquè tens contracte i hauràs de tornar a jugar en algun moment al Bernabéu. O per què nassos ho fas? Per què no calles? Per què penges una story amb 2-0 i fiques a la Madrid en un moment que la penya està ultra cabrejada amb tu, que no entenen què collons estàs fent, per què collons no estàs al camp, i tu penses això i et quedes tan ample? Per què no calles? Per què no penses? És que és un desgavell tot plegat. I el que passa amb el Madrid és que hi ha moltes coses que no puc entendre. És a dir, jo crec que aquí el problema és que tothom s'ha empoderat allà dintre el Madrid i Florentino Pérez i la seva gent, però sobretot Florentino Pérez, perquè és Florentino Pérez, el Real Madrid, ha deixat empoderar una sèrie de futbolistes que no són tan bons com es pensen que són i com eren els que hi havia abans, però els que hi havia abans no els va deixar empoderar. M'explico. Cristiano Ronaldo li va intentar tirar un pols a Florentino Pérez. Cristiano Ronaldo. Estem parlant de segurament el segon millor futbolista de la història del Madrid, o el millor. Sí, ells parlen sempre de Stefano Puskás, gente i aquesta puta merda, però segurament el millor futbolista de la història del Madrid. Val? Li va tirar un pols a Florentino. Fora, va anotar a la Juve. El mateix any que li va tirar el pols. El mateix any que li va tirar el pols se'n va en aquell estiu a la Juve. Cristiano Ronaldo. Val? Sergio Ramos. Li va tirar un desplante president. Va intentar exigir més pasta per a la renovació. Fora Sergio Ramos. No renova. Fora. Tots aquests futbolistes que han anat passant, Di Maria va demanar més pasta, pum, fora, venut. Tots aquests futbolistes que han anat tirant pols, que li han tirat un pols a Florentino, han anat caient. Tots. I aquests futbolistes eren infinitament millors dels que hi ha ara. Però infinitament millors. Més competitius, millors futbolistes en general i que elevaven molt més el Madrid i que tenien almenys la vergonya torera de no fer el que està fotent el Madrid aquesta temporada. Això per començar. Que Déu-n'hi-do té collons que jo hagi de vindre aquí a defensar aquests futbolistes, però bueno, és igual. Aquests futbolistes eren infinitament millors dels que hi ha ara. I aquells futbolistes no els hi va deixar fer Florentino Pérez el que els hi donava la gana. I aquests? Aquests sí. Aquests sí per què? Quin sentit té? Va empoderar un entrenador que era José Mourinho a la seva època i després no ha estat capaç d'empoderar ni Ancelotti que ja és un perfil que si no el deixen empoderar tampoc passa res, però sobretot Xabi Alonso, que era una aposta com a equip, era una aposta de club, era una aposta de futur, era una aposta de projecte. Com no pots empoderar un entrenador que és una aposta de projecte, que és una aposta per canviar radicalment, perquè t'havies cansat de guanyar sentint-te una miqueta inferior, volies guanyar d'una manera propositiva, volies guanyar tenir la pilota, volies guanyar dominant, en camp contrari, i això era Xabi Alonso. I te'l carregues al gener perquè no l'has empoderat i perquè has deixat que una banda de niñatos, que són els futbolistes del Madrid ara, governin el vestidor. És que no té cap mena de sentit. No té cap mena de sentit. Ara bé, insisteixo en el que és una puta vergonya és que hagi jugat Tchouaméni avui. O sigui, és vergonyós, és vergonyant, és històric. És històric que Tchouaméni hagi jugat el partit d'avui. De veritat. De veritat, una puta vergonya. Llavors, i després també hi ha una cosa que em té bastant negra del Madrid, i ja acabo amb el bloc Madrid perquè tampoc té gaire sentit, és que Álvaro Arbeloa, costa molt dir-ho junt i ràpid, sortir a la premsa i parli com un puto espartano. Jo això no puc amb això. O sigui que el tio parli com un cavaller medieval, per què? Vull dir, que estem al 2026, nano, xato, que has de començar primer de tot, que no pots sortir després de que un altre futbolista li giri la cara, escalfi, estovi, li foti dues bufetades i deixi cau i el foti caure contra una taula i rebenti el cap pràcticament d'un dels teus capitans i surts i dius que els dos defensen perfectament el que vol dir el Real Madrid. Hòstia puta, tia. Però què és aquesta puta merda? Què és aquesta merda? Com es justifica això? Com es pot justificar aquesta merda? Com no el fan fora al mateix moment que es justifica això?
I a parlar de Juanito, un altre que va anar trepitjant caps por ahí. Bueno, prepareu-vos, aquesta setmana ja aviso Colarada, celebrem la Lliga, tot el rotllo, però ja ve Mourinho, Això ja està al caure. Dimarts o coses així presenta Mourinho, ho tinc claríssim. Dimarts, dimecres, anuncien que Mourinho és el nou entrenador del Real Madrid. Però vamos, no tinc cap mena de dubte. L'únic dubte és si serà oficial aquesta setmana o no. Oficial, ho anunciaran els voceros, els periodistes, si serà oficial o no, perquè el Benfica encara s'hi deu jugar coses. No sé quants partits deuen quedar, però després d'això Mourinho torna 100% perquè ja han preparat el terreny, perquè tot això, que es filtri tot això, que surti tota la informació del vestidor del Madrid. Això és perquè Florentino Pérez ha fet així. Ha fet així i ha dit: enviïn, treguin tot el que tenen, treguin tota la informació. Per això surt que Rudiger va pagar carreres fot 3 mesos, que Tchouaméni i Valverde s'han pagat, que Valverde ja havia amenaçat a no sé qui, no sé quan, que Valverde ja havia pagat Luka Modric, que Valverde tal. Tot això és perquè Florentino Pérez ha baixat el dit. Ha baixat el dit i vol justificar davant de tota la seva afició, davant de tot el seu periodisme, davant dels propis futbolistes, un canvi de timó. I ha de venir Mourinho a fotre mà dura i us ho heu guanyat i foteu-vos, i si toca fer neteja, ningú em demanarà si aquests futbolistes estan amortitzats o no i si he perdut moltíssims milions d'euros perquè tocava fer neteja, perquè mireu tot això que ha passat amb el vestidor, això és intolerable. Això era intolerable quan passava, i ara també. I quan passava ja fa mesos que ha passat i no es va filtrar, i s'ha filtrat ara, concretament. No crec en les casualitats, vaja. Ja està, tornem a parlar del Barça. És que vaig intentar, volia fer un vídeo concret parlant del Madrid de tot això i no l'he fet i me l'he guardat per parlar-ne avui. Perquè insisteixo, crec que no era un tema que volia aprofitar per gaudir-ne una mica i passar-m'ho bé. I ho he fet, El Barça. Jo seguiré fent vídeos d'aquestes 3 jornades. Dimecres tot et torna a haver partit contra l'Alavés. Ara s'ha obert un objectiu que a mi em sembla que està bastant bé, que és que els jugadors del Barça demà o dilluns o dimarts, no sé quan faran la rua, surtin de festa, s'ho passin bé, ho petin, gaudeixin. I si dimecres contra l'Alavés, que casualment es juga el descens amb l'Espanyol, no han de jugar el 80% de futbolistes de la primera plantilla, doncs que no juguin i ja està, que descansin, només faltaria. Estem de celebració nosaltres ara. No sé si m'enteneu. O sigui, ara tampoc ens posarem aquí estrictes per anar al camp de l'Alavés. Pobres. A mi l'Alavés és un equip allà de Vitoria que em cau bé, el glorioso, que es busqui la vida i que intenti salvar-se, i si nosaltres podem ajudar-los, ara que ja hem guanyat. Jo opto per ser un equip generós amb els altres, ara que hem guanyat la Lliga. Opto per ser-ho, per ser un equip generós. I endavant, tu. I si l'Alavés ens ha de guanyar 3-0 el dimecres, doncs que ens guanyi 3-0 i no passa absolutament res. Ho entendrem perquè venim al context de festa, al context de celebració, no? I és el que toca. Enteneu per on vaig. Que espero i desitjo que sigui així, que l'Espanyol baixi bé i que si pot ser que el Barça hagi ajudat i hagi col·laborat a que això sigui així, perfecte, genial. Què més? Ja està, nois, que ho celebrem, que gaudim molt d'aquesta generació, d'aquesta plantilla, que a vegades cal aturar-nos i a vegades el dia a dia i la Champions i això no ens fa adonar-nos de la sort que tenim de que aquests xavals estiguin al Barça i ens representin tan bé i d'aquesta manera tan maca, tan desinhibida i tan genuïna que tenim d'entendre el futbol i la vida. I aquest equip crec que ho fa perfectament bé, per tant és un dia molt feliç, molt content, i un dia per celebrar, també un dia per demostrar que hi ha una junta directiva, que també se'ls ha de felicitar, imagino, que sí que tenien un projecte. Perquè tu no guanyes 3 lligues de 4 sense un projecte. Perquè tu no guanyes 3 lligues de 4 improvisant, perquè tu no guanyes 3 lligues de 4 sense tenir ni idea del que estàs fent. Com s'ha intentat dir més d'una vegada, no? 3 lligues de 4 en el pitjor moment de la història del club. A partir d'aquí, que diguin el que vulguin i a celebrar-lo. Nois, dia històric, dia de felicitat immensa. El Barça ha guanyat 2-0 i ha guanyat la Lliga al Camp Nou amb la seva gent davant del Real Madrid. Abraçada, petons, ens veiem dimecres. Visca el Barça i visca Catalunya lliure. Barça!